Alcanar ha donat el tret de sortida a les festes quinquennals 2024 amb la presentació de les pubilles i hereus i el pregó que ha anat a càrrec de la periodista Noemí Polls Fabregat. La programació de les quinquennals 2024, que s'estendran fins al 14 d'octubre, inclou una àmplia varietat d'actes religiosos, culturals i populars que conviden tothom a participar i gaudir de la festa en tota la seva esplendor. Dins de la programació s'encaixa des de processons solemnes, el CuaFest, fins a activitats familiars i culturals que eleven el folklore i la cultura de les Terres de l'Ebre i de Catalunya. I perquè són les millors festes del món. Ara mateix, a les Terres de l'Ebre, les festes quinquennals i les d'Ulldecona i d'Alcanar són el nucli, la pedra angular de la tradició, del folklore català i de la cultura. I per tant això ho hem de dir a tots els llocs. A banda, també tenim l'honor de presentar avui el pregó a la Noemí Polls, que és una pregonera d'excel·lència per la seva trajectòria professional. Ha fet un pregó espectacular i també perquè va ser la fundadora d'Alcanar Ràdio l'any 1997.